Balaguer ha acollit aquest dissabte l'activitat Matemàtiques al carrer, als porxos de la plaça del Mercadal. Es tracta d'una proposta per gaudir de diferents activitats lúdiques al voltant de les matemàtiques, enigmes, jocs, reptes, proves, màgia, construccions i molt més. Un certamen que està organitzat per la FEMCAT, la Federació d'Entitats d'Ensenyants de Matemàtiques de Catalunya, i un dels seus membres, Ramon Tejedor, explica que l'objectiu és fomentar les matemàtiques i que sigui una activitat anual. L'objectiu de la jornada és fomentar les matemàtiques, que siguin més properes a la gent i que puguin gaudir-les. Per això hem ficat aquí 20 i pico parades en diferents nivells de dificultat, adaptables a tothom. No sé si heu sentit aquí el soroll de fondo, però la gent s'ho està passant molt bé. Aquesta activitat l'hem fomentat des de la Federació d'Entitats de Matemàtiques, però l'objectiu és que des de la Paeria o des d'alguna entitat de Balaguer es pugui anar repetint anualment. Un dels assistents, Joan Miquel Espinosa, diu que troba la proposta original per passar una bona estona. Doncs he vingut perquè al col·le ens van comentar que feien una fira de matemàtiques i com que és un tema o assignatura que m'agrada molt, he decidit venir amb uns amics també per gaudir-ho més. I em sembla bastant original i estic podent passar una bona estona. La paera en cap, Lorena González, ha valorat molt positivament la jornada per l'èxit de públic assistent, tot i la pluja, i per la transversalitat de les edats dels participants, i ha apostat per la seva continuïtat a la ciutat. La paera, estem contents d'aquesta iniciativa, que tot i la pluja que tenim avui, creiem que hi ha moltíssima gent, el fet de posar-ho sota els porxos està molt encertat, realment veiem molt moviment i creiem que és una iniciativa que hem de mirar de fer aquest encaix, perquè no només és fàcil en guany, sinó a veure si se li pot donar una mica de continuïtat, no? Hem de seure amb ells a veure quines serien les demandes per poder mantenir aquesta activitat de forma anual i a partir d'aquí veure si es pogués encaixar, perquè creiem que és interessant no només perquè és un tema d'estudi, d'educació, de matemàtiques, sinó perquè també veiem avui aquí de grans a petits podem gaudir, no? Ramon Tejedor recorda que paral·lelament a la jornada d'avui s'ofereixen dues propostes més, els reptes matemàtics als aparadors de diferents comerços de Balaguer i l'exposició Martemàtiques al casal La Pallavacara, unes activitats que s'allargaran uns dies més, fins al 6 de novembre. Tot i que l'acte central d'aquestes tres setmanes de matemàtiques és la jornada d'avui, la del 26 d'octubre, recordem que encara hi ha els reptes al carrer, que es va iniciar fa una setmana, i ho allargarem fins al 6 de novembre. És el 6 de novembre perquè hi ha una altra activitat, que és la d'art i matemàtiques, Martemàtiques, que hi haurà un dinamitzador per les escoles la puguin gaudir i a nivell personal estarà oberta fins al 6 de novembre també. Ferran Montardit, de l'associació Lleimat, explica que la mostra és itinerant i que farà descobrir als visitants que les matemàtiques són presents a tot arreu. És una exposició destinada a tot el públic, a tothom, independentment del nivell de matemàtiques i de l'edat. L'exposició el que fa, sobretot, és un recull de la relació que hi ha hagut al llarg de la història entre l'art i les matemàtiques. D'aquí el nom de l'exposició, Martemàtiques. Les matemàtiques i l'art han estat estretament lligades des de l'escultura, la pintura, l'arquitectura, i al llarg de 25 plafons explicats se fa un recorregut de diferents seccions, des del punt de vista de les corbes, des del punt de vista de la geometria, des del punt de vista de les simetries, la proporció àurea. En aquesta exposició tot el públic pot descobrir matemàtiques a tot arreu, és molt fàcil d'entendre i és una exposició que agradarà, perquè veureu coses que ja sabeu, que potser no sabeu que en elles hi ha matemàtiques i descobriureu les matemàtiques a partir d'aquest recorregut de les matemàtiques en l'art. Carme Vicenç, presidenta de FEMCAT, explica que la jornada de Balaguer serveix també per escalfar motors de cara al Congrés Català d'Educació Matemàtica, que tindrà lloc l'estiu vinent a Lleida, on docents d'aquesta matèria es trobaran per fer xarxa. Ara estem aquí a la jornada de Balaguer una mica per escalfar motors de cara al congrés que preparem per l'estiu que ve, al juliol, a Lleida, que és un congrés de didàctica de les matemàtiques, d'ensenyament de les matemàtiques, en què ens apleguem cada 4 anys centenars de docents, pot haver 400 persones, 500 persones interessades per la didàctica de les matemàtiques i que ens trobem per compartir activitats, per fer xarxa. La jornada d'aquest dissabte ha acabat amb l'entrega de premis als participants que han resolt satisfactòriament la majoria de reptes matemàtics.